El passat dissabte, dia 21 de febrer, el Centre Cultural de la Bòbila, del barri de Can Vidalet, va acollir la presentació de la candidatura d'Esquerra Republicana de Catalunya d'Esplugues per a les properes eleccions municipals. L'acte va comptar amb la presència de la vicepresidenta del Parlament de Catalunya, l'Anna Simó, així com membres destacats comarcals del partit, d'associacions locals, l'Assemblea Nacional Catalana o l'associació Súmate. Durant la presentació, el candidat republicà a l'alcaldia d'Esplugues, l'Oriol Torres, va fer una gran defensa del treball col·laboratiu, desgranant els punts bàsics del programa electoral de la formació republicana. D'altra banda, la número 2 de la llista, la pediatra Armínia Villena, va fer un discurs essencialment social, identificant la pobresa i l'exclusió social com els principals problemes que pateix la nostra ciutat. Gent que ja era fa molt de temps i us veig que molts de vosaltres i moltes de vosaltres. Doncs és de moment, el número 1 i la número 2 són gent que es complementen, són persones amb ganes de fer coses i que mai no s'havien posat en política, gent que coneix la ciutat, gent que coneix la gent d'aquesta ciutat, en el cas de l'Armínia especialment, i crec que és una candidatura que toca de peus a terra i que cal un canvi en aquesta ciutat ja després de tants anys d'un mateix govern que s'agafen inèrcies, i crec que cal un canvi i que ells poden dur a terme aquest canvi. Bueno, en primer lloc, soc una mica disciplinada i el que em diguin faré d'actes i de coses d'aquestes que hagi de fer. I la resta és anar parlant, anar veient que la gent voti, i és que és això, és la rutina de les eleccions, anar d'un lloc cap a l'altre, dient coses o escrivint, atenent a periodistes com tu i coses d'aquestes, no sé. Home, aquest matí hem estat a la parada i sembla ser que la propaganda l'ha rebut la gent i que la gent em coneix i que està contenta de que em presenti. La gent vota a les persones que coneixen i les que li inspiren confiança, i això pot ser una oportunitat. I sembla que la gent pot vindre a votar a Esquerra Republicana, però això ja no es pot assegurar. Hi ha gent també que m'ha dit que no, però que estan molt... I hi ha molta gent també que m'ha dit que sí, o que el seu home sí, o la seva dona sí, coses d'aquestes. Bé, doncs a nivell personal és una sensació molt estranya per mi, perquè naturalment és la primera vegada que ho faig, m'estreno com a cap de llista, i s'ha de dir que és una experiència estressant, és una experiència que cansa, és una experiència que costa, i és una experiència que és cansada, que no és fàcil de fer cada dia. Però també hem de dir que en realitat, encara que ens cansem i encara que ens costi, ens ho passem molt bé. Perquè bàsicament ho fem per això. Nosaltres creiem en el nostre projecte, creiem en les nostres idees, les defensem, i creiem que presentar-nos per Esquerra Republicana, és la millor manera de defensar aquestes idees. I això ens fa sentir orgullosos, ens fa sentir contents, i defensant-les i anant per tota la ciutat i tots els barris i parlant amb la gent i fent campanya, bàsicament, ens ho passem bomba. S'ha de veure quines seran les majories i s'ha de veure quines seran les possibilitats de poder fer coses, naturalment. Però el primer objectiu que tenim, que ja tenim parlat des de la secció local i amb tots els militants, és intentar que es pugui crear un govern alternatiu al que hi ha ara, amb les forces que puguin sumar. Si es pot sumar, per nosaltres no quedarà. L'eslògan que hem triat per aquesta campanya és "Els temps estan canviant", i és aquesta cançó de Bob Dylan tan antiga que no deixa mai d'estar de moda i que ens va repetint que les coses que abans eren d'una manera poden ser d'una altra, i que la gent que no s'ho pensa que es prepari, perquè tard o d'hora les coses canviaran. I ens sembla que és un eslògan intemporal que per nosaltres és el nostre leitmotiv en aquesta campanya, perquè creiem realment que aquesta vegada les coses poden canviar.